Des del municipalisme català, durant aquest pla de mandat, volem treballar també per les igualtats d'oportunitat, la prosperitat i la qualitat de vida. En aquest sentit, ens hem marcat tota una sèrie d'objectius que passen per posicionar l'ACM en tots els temes sectorials, per impulsar l'intercanvi de coneixements, experiències i lobbisme entre els tècnics de les diferents administracions, treballar en l'elaboració i implementació de plans d'igualtat i de joventut locals i també fer un pla de treball per a propostes d'igualtat i d'aconseguir arribar a tots els serveis de tot el país. La Covid-19 ens ha evidenciat una feblesa en els nostres serveis socials. Per tal, cal replantejar aquests serveis socials i buscar noves maneres de poder assistir a les persones que necessiten aquests serveis. És fonamental una integració horitzontal amb altres serveis com puguin ser tant en el benestar, amb la salut, amb l'educació o amb l'habitatge. Aquesta crisi del Covid també comportarà una crisi econòmica. Aquesta crisi econòmica ens ha d'ajudar a replantejar tot aquest sistema. Hem de millorar tecnològicament, professionalment, metodològicament, perquè realment aquests serveis socials arribin a tota la població que ho necessita. Aspectes importants durant aquest pla de mandat han de ser el Pla Estratègic de Serveis Socials, el Pla Interdepartamental de Salut Pública, plans de drogues i addiccions i el conveni dels agermanaments. Crec que són 4 punts que ens ajudaran a millorar la qualitat de vida i la prosperitat dels nostres ciutadans i dels municipis de Catalunya.